Què és l'empirisme? Etimològicament, empirisme prové del grec, de la paraula empiria, que significa experiència. Així, l'empirisme és el nom que rep el moviment filosòfic que troba en l'experiència el fonament del coneixement. En aquest sentit, l'abast del terme és molt ampli, ja que podem considerar empiristes corrents com l'epicureisme o l'aristotelisme antics, els quals basen el coneixement en un tipus d'experiència. Però per evitar confusions, normalment es tendeix a considerar empiristes només els autors moderns, aquells que defensen que el fonament del coneixement es troba en l'experiència dels sentits. Es considera que Bacon i Hobbes són els precursors més immediats de l'empirisme modern, però també s'ha defensat que les seves arrels deriven de les teories de Guillem d'Occam. Ara bé, els autors que desenvoluparan d'una manera sistemàtica aquest pensament seran fonamentalment tres: Locke, Berkeley i Hume. Tots ells són autors provinents de la Gran Bretanya i Irlanda. Per tant, es pot dir que es tracta d'un moviment filosòfic propi de les Illes Britàniques. L'empirisme no és tan homogeni com el racionalisme, però sí que podem trobar una sèrie de característiques que comparteixen els filòsofs considerats empiristes. Anem a veure quines. Es tracta d'un moviment fonamentalment epistemològic o nociològic, ja que la seva preocupació fonamental es troba en entendre com funciona el coneixement humà. El punt de partida i la base de l'empirisme és la consideració que l'experiència és la font de coneixement més adequada i, en alguns casos, l'única font de coneixement. A partir de les dades que rebem dels sentits, es formen les idees, que són l'objecte del nostre coneixement. I n'hi ha de molts tipus i posseeixen diferents graus de complexitat, però sempre, en últim terme, podem dir que tenen la seva arrel en l'experiència. Això acabarà derivant en dues implicacions importants. Per una banda, tots els autors empiristes rebutjaran la doctrina de l'innatisme. Absolutament totes les nostres idees tenen el seu origen en l'experiència sensorial, i això significa que no hi ha res a la ment abans d'aquesta experiència. No existeixen les idees innates. La nostra ment, quan naixem, és com un paper en blanc, on tot està per escriure. I, com que totes les nostres idees provenen, en últim terme, de l'experiència, aquesta també es convertirà en el criteri de veritat. Només s'acceptaran com a vertaderes aquelles idees els continguts de les quals corresponguin directament amb l'experiència. Qualsevol idea que no mostri aquesta correlació directa es tractarà com una idea imaginària i no vertadera. Dins d'aquesta categoria hi trobem la idea de substància i els conceptes metafísics defensats pels racionalistes. És per aquesta raó que bona part dels filòsofs empiristes rebutjaran i criticaran aquestes idees. I amb això hem acabat l'esquema de l'empirisme.